Abans la terra era pura, però nosaltres, els humans, l'hem anat matant de mica en mica. Per culpa de les nostres accions, estan fent que el nostre planeta desaparegui. Ell ens ha donat tot el que necessitàvem amb la seva naturalesa. Ara nosaltres li hem de tornar el favor. Ens hem d'unir per millorar. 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 Ens hem d'unir per millorar.